La sala de plens de l'Ajuntament de Viladrau ha quedat petita en el ple extraordinari celebrat per la moció de censura presentada per Independents Viladrau. Aquesta ha prosperat amb un total de 5 vots a favor, 3 en contra i cap abstenció, pel que Noemí Basties ha pres l'alcaldia a la republicana Margarida Feliu. La moció de censura ha estat aprovada i en haver obtingut la majoria absoluta dels vots dels membres de la corporació, queda proclamada senyora alcaldessa de l'Ajuntament de Viladrau, Noemí Basties Codina. L'estima que sentim per Viladrau ha de ser el motor per treballar pel present i pel futur del nostre municipi. Ara més que mai tenim el compromís de treballar amb dignitat, generositat i honradesa per totes i cadascuna de les persones del nostre poble. Avui comença una nova etapa i em toca prendre decisions, em toca fer propostes, em toca assumir compromisos i assumir responsabilitats. I posaré tot el meu coratge i esforç. I actuaré amb total transparència, amb rigorositat i sempre amb la mà estesa. Els fets s'han produït tan sols 3 mesos després de la Constitució dels Ajuntaments, el passat 15 de juny. Tot i això, el regidor de Junts per Viladrau, Jaume Tordera, peça clau en aquesta operació, ha destacat que havia perdut la confiança en els republicans i per aquest motiu ha decidit donar suport als independents. Avui la senyora Noemí Basties tindrà la nostra confiança. Volem mantenir aquesta confiança fins al final del mandat. I avui donem suport a la moció de censura que presenta Independents Viladrau. Malgrat el desgast d'aquests últims mesos, mantenim la il·lusió, les ganes, la responsabilitat que ens ha donat els nostres votants. Podeu suposar que avui tenim l'opció de tornar a ser part d'un govern. Però hem decidit no fer-ho. Continuarem a l'oposició. Per a nosaltres no hi ha cap motiu greu que hagi obligat a l'oposició a presentar-nos aquesta moció. Un camí que sempre divideix el poble, que no porta res positiu i que cal valorar molt abans de començar-lo. Per les seves conseqüències, no només avui, sinó també en el futur de la convivència de la gent del poble. La fins ara alcaldessa del municipi ha posat en relleu la poca informació que ha tingut el seu partit sobre els fets que han propiciat la moció de censura i també ha destacat la poca disponibilitat en l'oposició a l'hora de dialogar. Hem intentat dialogar fins l'últim moment. Hem demanat a les dues forces polítiques arribar a un acord pel bé de Viladrau. La nostra prioritat és no dividir el poble i que Viladrau segueixi avançant. La història posa cadascú al seu lloc. El que estem fent avui és fum per amagar veritables interessos del que podríem anomenar oligopoli de Viladrau i o d'algunes determinades persones. Però en aquests primers mesos del mandat, els retrets, la falta de rigor, les mentides, les amenaces i sobretot la incapacitat de tirar endavant un projecte rigorós pel nostre municipi ha provocat que els fets es precipitessin. La moció de censura presentada significa acord entre dues de les tres forces polítiques del nostre municipi. Significa estabilitat, significa entesa i significa que mantenim intacta la il·lusió i les ganes de treballar pel poble de Viladrau. El nou equip de govern estarà format per 4 regidors d'Independents Viladrau i a l'oposició hi haurà 4 regidors d'Erc Som Viladrau i l'edil de Junts per Viladrau.